Partits polítics. Àmbit municipal. L'espai amb les entrevistes als portaveus dels grups municipals de l'Ajuntament de Sant Vicenç de Montalt. Un programa per conèixer i analitzar de primera mà tots els temes que afecten el nostre territori. Àmbit municipal. Bon dia, benvinguts un dimecres més a l'àmbit municipal. Avui entrevistem a l'alcalde del municipi, el senyor Javier Sandoval. Alcalde, benvingut un dimecres més. Bon dia, Gemma, bon dia, Miquel, i bon dia a tots els oients i, en definitiva, bon dia a tots els santvicentins i santvicentines. Comencem parlant dels radars, els radars que... Ben ràpid. Sí, concretament el de l'Avinguda Montalt Nou hem conegut que començarà a posar-se en marxa el 3 de febrer, és a dir que ja començarà a sancionar en el cas que sigui necessari. Bueno, hem de posar també sobre el paper per què no es fan les coses. Jo sempre he sigut no partidari dels radars, això en el meu programa o en la meva part quan estava a la posició en què estava, no dels radars, sinó en què estava de la manera de fer que s'havien fet aquests radars, no? D'una manera sense cap dada, sense avisar la gent, amagats, d'alguna manera, o sigui, d'una manera molt, vinga va, es posem i tira milles. Jo penso que les coses no s'han de fer així. El que hem de procurar és que tenir unes vies al nostre municipi que siguin segures, i això també vol dir que la gent ha de fer un ús de la mobilitat adequat, no? Amb els seus vehicles. I per això hem posat diferents punts de recollida de dades i en aquest cas l'avinguda Montalt Nou és una via perillosa perquè és baixada, per tot el que comporta, no? El que és aquesta via, que hem de dir que és una via de la Diputació de Barcelona, que el seu manteniment i la seva gestió i la seva propietat és d'ells. És una via que han tingut diferents accidents i greus. Per sort, mai ha passat res personal, tot ha sigut material, però l'última vegada un cotxe es va ficar dintre d'una casa fins pràcticament al menjador. Per sort les dues persones que anaven amb el cotxe no els va passar res, però la velocitat evidentment era greu. Parlo d'aquest accident, però hi ha diversos que han tingut que per sort els cotxes ha sigut danys materials i no hem anat més enllà. Però també és una via que té pas de vianants, que té un semàfor que fa la seva feina però que se'l passen. O sigui, vull dir, al final estem fent, crec que, unes mesures necessàries, que pot ser que hi hagi gent que vegi que és recaptatori. Home, recaptatori és si ho fas d'una manera amagada, d'una manera incontrolada, d'una manera que... Per què ho fas si no tens dades que corroborin aquesta mesura? Però no és el cas. Tenim mesures d'aquest radar d'un mes a 110 per aquesta via. Ja sigui de nit o sigui de dia, o sigui l'hora que sigui. És perillós, no només per al que baixa amb aquesta, o puja amb aquesta velocitat, sinó també per la gent que viu allà, o la gent que poden passar per allà. Llavors, no estem fent res recaptatori. Estem vetllant per la seguretat dels veïns i veïnes, sobretot d'aquest espai, d'aquesta via. Una via que ara mateix tenim zona esportiva, 2 supermercats, Condis i el Sorli, que tenim zona comercial. O sigui, és una via que la gent passa d'un costat a l'altre molt sovint perquè es mouen dintre d'aquest àmbit. O sigui, dir que estem fent coses i que no estem fent el que deien que no faríem i que fem, jo crec que estem fent les coses ben fetes. Agafant dades, mirant si realment la mitja correspon, mirant si realment hi ha periodicitat, i perquè ja teníem dades de periodicitat, perquè si hi ha accidents que els cotxes sempre acaben a les 4 rodes cap amunt, home, si hem d'esperar que algú es mati, pues jo penso que no. Es mati o mati algú. O sigui, jo crec que s'han de fer les coses en cap. Aquest semàfor, aquest radar començarà a treballar d'una manera activa a partir del mes de febrer.
Si la mitjana de velocitat és la que correspon a les dades que hem tingut, ningú s'ha de preocupar. Cap. Si la mitjana correspon a la velocitat d'aquesta via. Si hi ha algú que està molest o pretén anar més ràpid, o sempre va més ràpid i ara haurà d'anar més a poc, doncs, bueno, sap molt de greu, però jo crec que de part nostra, des de la governació i mobilitat i de part d'alcaldia i el govern al complet, i entenc que també s'hauria de ser una posició positiva de l'oposició, hem de vetllar per la seguretat. També s'ha de dir una cosa que és molt preventiva, aquesta acció, perquè hi ha un projecte aprovat que es farà amb aquesta via, des de la part de dalt, més o menys d'on està Radar, una mica més a dalt, fins al Parc del Terral, que serà nova aquesta carretera, que és un projecte que ja està aprovat per la Diputació, amb un cofinançament amb l'Ajuntament, ells paguen 3 parts i nosaltres una part, i aquí hem treballat amb el que ja es va treballar fa temps, però amb aquestes dades de velocitat i amb aquestes dades d'accidents, per fer un projecte que sigui el més segur per a aquesta via. I jo crec que encertarem. I com encertarem, aquest radar ja no serà necessari. O sigui, traiem d'aquí i ja ho posarem a un altre lloc si cal o no cal. Però que la gent sàpiga que estem fent unes mesures molt concretes i tot molt analitzat per poder vetllar per la seguretat del nostre municipi i dels vianants, sobretot. O sigui, que no fem les coses a mode recaptatori. I també s'ha de dir, i clar, els que es denuncien no han tingut cap queixa. Cap queixa de cap denúncia que s'ha fet, en aquest cas a l'Avinida del Sot del Camp, de cap denunciat. Això vol dir que les velocitats que anaven eren preocupants. I llavors jo crec que amb sentit comú anar a reclamar una sanció d'anar, no sé, molts d'ells al doble del que ha d'anar per la via, a 60, 70, 80, cap queixa. Llavors, bueno, no és recaptatori, perquè si tu vas com has d'anar, ningú et fotrà cap multa. Si tu vas com d'una manera que no has d'anar, sobrepassant els límits del doble, en aquest cas, per molts, doncs llavors, si tu creus que és una mesura recaptatòria, bueno, jo crec que s'hauria d'analitzar d'una altra manera. Però bueno, ja et dic, cap queixa. Hi ha queixes a les xarxes socials de gent que opina, que és lliure i s'accepten, però cap denúncia ha sigut reclamada a l'Ajuntament. Canviem de tema, parlem d'altres temes perillosos, com a mínim per la salut física de les persones i sobretot dels animals, i és el tema de la processionària del pi, un tema que no només afecta aquest municipi, afecta a molts altres municipis de Catalunya, però bé, ens volem centrar en el cas de Sant Vicenç de Montalt, si està actuant d'alguna manera. Estem actuant de moltes maneres, o sigui, portem traient aquestes bosses blanques que es veuen als arbres, en aquest cas als pins, portem 1.000, en quedaré curt. I a part d'això, des de la regidoria de Benestar Animal i de Salut, s'estan fent accions perquè aquesta oruga el que fa és baixar per al tronc, no? Baixar per la rama i baixar pel tronc, o sigui, no es llença. Poden caure si hi ha molt de vent, però perquè el vent les fa caure, i no cauen, O sigui, que ningú pensi que li caurà al cap, que pot passar, però que no és l'habitual perquè no es llencen, baixen en cadena, una de l'altra, enganxada, i baixen per al tronc. Tot el que posem als pins, sobretot si la gent va als pipicans, amb els arbres que estan allà, que són susceptibles perquè hi ha gossos, posem unes anelles a l'arbre amb unes bosses. I el que fa aquesta anella és recollir que l'oruga es quedi per allà i el forat que tingui sigui la bossa. I amb això fem prevenció. Però clar, hem posat a diferents llocs i ara es posaran més. Tenim ja la regidora està treballant amb un nou pressupost per posar més a llocs que són delicats perquè hi ha una mobilitat de gent amb gossos i ja sabem què passa, que aquesta oruga té uns pèls que poden provocar que el gos tingui problemes de respiració. Llavors, estem a tope, la veritat és que no donem abast, però s'estan posant mesures.
La gent que tingui paciència, que ens avisi, no hi ha cap problema. A mi m'envien uns missatges, Javier, mira aquest carrer, mira, em fan una foto de les orugues i anem cap allà ràpidament i les traiem, no? I mirem per al voltant a veure d'on han baixat, no? No hi ha problema que comuniquin ràpidament amb mi o amb la regidora o a l'Ajuntament per poder actuar el màxim possible de ràpid. Com a regidor de Cultura també volem parlar d'altres temes, com per exemple el Carnaval, que d'aquí poc es celebrarà aquí al municipi. Què ens pot explicar? Bueno, hi haurà sorpreses, com sempre. S'està treballant des de l'àrea de Cultura, amb l'equip tècnic, i bueno, de fet ja tenim el pòster, ja estem concretant com anirà, hem parlat amb les escoles. Aquest any el que fem, i això també és una crida a totes les famílies del municipi, ja sabem que es farà un divendres, perquè el que volem, totes les escoles fan la seva rua, molt al voltant de les escoles, de la que sigui, i el que volem és que incorporar aquest dia, incorporar-ho també a participar en l'Ajuntament. Llavors tothom ja que està amb la disfressa i tothom ja està gaudint, ja començant a bategar amb el tema del Carnaval, mira, hem parlat amb les escoles perquè d'alguna manera fent difusió i comunicació de que tothom participi no només en aquesta rua que es fan a nivell individual, les escoles, sinó també que aquestes famílies i aquests nens vinguin a gaudir també i a participar de la rua que farà l'Ajuntament, que serà molt potent. A més, hi haurà un concurs de disfresses amb regals també i premis molt potents i vindrà el rei Carnestoltes, també estarà amb nosaltres. Això també vol dir que el rei Carnestoltes també vol que tingui un séquito, no?, de nens i nenes i de veïns i veïnes, pares i mares i avis que vinguin també a col·laborar i a fer que sigui un carnaval més potent, no? Parlem també del concurs de microteatre al Tasal Montal. Aquest any és la segona vegada. Doncs bé... Estem impacients ja. Ja ha començat, ja s'ha fet la publicació de les bases. Em consta que ja n'hi ha 2 autors i 4 obres i portem res. O sigui, l'any passat van fer un èxit d'autors i d'obres. Van quedar sorpresos, no?, de la bona acceptació, i aquest any no serà menys, perquè va quedar un acte molt maco i la gent va fer el boca a orella d'una manera positiva, i suposo que aquest any serà millor o almenys serà tan potent com va ser la primera edició. Estic inquiet, content, perquè són innovacions que hem fet en el municipi i que també dona un punt de valor a lo que és la cultura, en aquest cas, que fem, no? Que estem allà i no tots els pobles tenen ni l'equip tècnic que tenim nosaltres, ni el pressupost que tenim, ni les ganes, a lo millor, o sí, però aquesta iniciativa i aquestes ganes d'innovar i tirar endavant i de millorar, jo estic molt content com a regidor de Cultura de que sigui tan viu a la nostra àrea, no? Ja que estem parlant de cultura, seguim amb la mateixa línia. Volíem demanar-li la valoració de la Festa Major d'hivern que s'ha celebrat recentment. No pot ser d'una altra manera que sigui una valoració positiva. Hem tingut, ha sigut una festa major tranquil·la, perquè és una festa major del poble, en el sentit que és la d'hivern, es fa d'una manera que no hi ha tanta gent que ve de segona residència, que són benvinguts, però això fa que no només sigui la nostra festa, que ho és, però que sigui una festa en actes més recollits, més íntims, o recollits, que són més gent del poble, i ha sigut un èxit. Però és que també en la posada en escena, la posta, el cartell, l'oferta que presentem des de Cultura, en aquest cas en festes majors, que és el que toca, però toquem tot. Toquem teatre, actuacions infantils, esport, gent gran, festes tradicionals com l'escudellada i els gegants. O sigui, és una festa molt de poble, a mi m'agrada molt. És molt diferent de la d'estiu. La d'estiu és més, vinga, va, també l'estiu et dona aquest punt, no?, de tothom, la nit,
a l'estiu és la història, no? I a l'hivern és més acollidor, més pròxim, no? Més de poble, que m'agrada molt. L'esport ha tingut un pes important en aquesta ocasió, s'ha celebrat el torneig de bàsquet internacional, la nit de l'esport, com han anat tot plegat aquests actes? Petanca, espectacular, amb una associació que ho dona tot i també s'ha d'agrair. Ping-pong, que eren 4 i són 40, o sigui, també fantàstic l'acollida i la gent que està tirant del carro en aquest cas, i molt sorprès, però positivament. Futbolín, encara que sigui una tonteria, però també socialitzes amb gent gran, gent més jove, i també s'ha de dir que és més petit, també és més, o sigui, tot és més petit i tot és més de poble, no? I el torneig de bàsquet, que ja és la segona edició, ja, he sortit a tota la premsa esportiva parlant d'aquest esdeveniment esportiu, no? O sigui, vull dir, possiblement ha vingut a jugar aquest torneig un jugador del Barça que serà NBA. O sigui, no sé, d'aquesta manera ha sortit tota la premsa esportiva, Esport, Mundo Deportivo, etc., parlant d'aquest torneig, parlant de Sant Vicenç de Montalt, que és el segon torneig, i parlant ja que al pròxim torneig equips que han volgut venir, que al final no han vingut perquè no hi havia lloc per tothom, es posaran més a tope per poder venir a gaudir i competir amb aquest torneig que jo penso que posa a Sant Vicenç una vegada més amb un punt molt potent que es mereix a l'esport de Sant Vicenç. Es mereix, i això ho puc encaixar també amb la nit de l'esport. Tot el que engloba la nit de l'esport, que va ser fantàstica, també millorant. Sempre fem un pas més endavant en cada edició, i això significa que volem més i més, i això és el que m'agrada a mi, no? Sempre anar més a més. També hem d'agrair molt la tasca de la regidora d'Esport, la Lisa de Mata, i també, evidentment, agrair moltíssim a l'equip d'esports, amb el Sergio, la Lídia, el Dris, però s'ha d'agrair encara molt més i molt més a totes les entitats, a totes les juntes, a totes les persones implicades que fan possible que les entitats esportives tiren endavant. Les juntes directives, el president, la presidenta, aquestes persones hem de cuidar-les molt, no només des de l'Ajuntament, sinó també les famílies. Sempre es queixem, els pares. És un defecte perquè són els nostres fills els que fan esport. I aquest sentiment de defensa o de protecció de vegades fa que més que ajudar no ajudem, però també les famílies són importants. Sense les famílies els nens no poden anar a competir, als entrenaments, aquest suport emocional també que necessiten dels pares, no de competitivitat, que també, però jo crec que més emocional, més de suport, més de... A l'esport no anem a la guerra, sinó anem a fer alguna cosa diferent, i és competir, fer equip, per poder guanyar un partit de futbol fa falta que tothom estigui a la mateixa línia, no? Quan un baixa, l'altre està més fort i està ajudant. A nivell individual també és dur, patinatge, duríssim. La gimnàstica, duríssima. Estan un esforç competint, a part de competir no, o sigui, un esforç d'entrenament brutal per després anar a competir i en un minut pots triomfar i anar-te a casa molt content o contenta, i en un minut te'n vas a casa que tota la feina que has fet sempre bé, per al que sigui, tu sol, que és el que domines, doncs tens un fallo o vari, i tota la feina que tu consideraves que era de Déu, doncs baixes, i això també, els pares també pateixen molt, Sí. O sigui que un 10 a l'esport de Sant Vicenç, també s'ha de dir, un 10 també per l'Ajuntament. Pot semblar que sigui que barri per casa, no, un 10, perquè sense el treball i la feina que fem, que fan, no només l'àrea, sinó de la regidora, el govern, l'alcalde, tothom, el que fa donant suport, proposant idees, està allà contínuament escoltant a les entitats, no totes estan contentes, quan dones per un costat, l'altre s'enfada o es molesta. Aquest equilibri no és fàcil, i s'ha de fer perquè tothom estigui content, i és el que fem. Treballar a la una,
molt de suport i intentem que tothom estigui content. No és fàcil, però ho intentem. Parlem del Casal de Cultura, perquè d'aquí poc s'inaugura una nova temporada d'exposicions. Comencem a les exposicions aquest dissabte, si no m'equivoco, o divendres, dissabte, que sí? Vaig una mica... Dia 1, crec. La meva agenda i el meu cap. El dia 1 comencem, ja per començar estic content perquè comencem a una autora del poble, això vol dir que ja comencem bé. I bueno, res, no diré molta cosa perquè vull que la gent vingui. Sí que diré alguna cosa. És una exposició de sentiments, d'acord, d'humanitat. Així que amb això t'ho estic dient tot. I la persona també és molt humana, la que presenta aquesta exposició, així que jo faig una crida a tothom que pugui venir, perquè val la pena poder visualitzar el que és el món actual. Deixem l'àmbit cultural per parlar d'un parell de temes més que també són rellevants a comentar. El tema del dipòsit d'aigua, què ens podria explicar? Perquè s'està creant un nou dipòsit d'aigua. Sí, dintre de les mesures de la sequera i també que arrel de la sequera estem posant, farem a la part tenim al parc dels gavilistes que tenim una mina, perquè la gent sàpiga una mica el context de què va tot això. Hi ha una mina que té les seves mancances perquè és una mina que hem tingut problemes perquè s'enfonsa i tal, estem recuperant-la d'una manera més activa, però aquesta mina d'aigua natural que fa possible que el llac del parc dels gavilistes sigui el que sigui, sigui el que és, tota l'aigua que sobrepassa se'n va, no? Se'n va al mar, o on sigui. Llavors, el que fem amb aquesta acció és a la part del pi picant, hem fet un forat, que allà anirà un dipòsit de 60.000 litres, i tota aquesta aigua que se'n va anirà allà, amb un circuit. Per què se'n va allà? Aquesta aigua s'anirà allà perquè tot el sistema de reg del parc, el gota a gota, s'agafarà d'aquí, i no només això, tota la gestió de neteja de la via pública, aquesta aigua també es recollirà, tratada, evidentment, perquè pugui ser utilitzada per temes de neteja de la via pública. O sigui, estem agafant 60.000 litres d'aigua que s'anava per poder utilitzar-la i recuperar, d'alguna manera, que sigui més sostenible tot el parc i no només això, també la neteja de la via pública sigui més eficient. No? I pel que fa a mobilitat també hi ha novetats, no?, amb el tema dels autobusos. Sí, amb el tema hi ha dos temes de mobilitat importants. Un és totes les queixes que rebem. Jo sempre, a part de les que venen al mòbil o venen per altres àmbits més directes, sempre reclamem que siguin queixes per instància o que siguin per mail, perquè a l'hora de poder reclamar a la Generalitat, al Departament de Mobilitat o a Moventis, que és l'empresa que està donant el servei, es demanen que siguin, no proves, però que siguin queixes formalitzades. No? Independentment d'això, evidentment escoltem a totes les queixes i de fet vaig convocar al director general i director general, subdirector general també, subdirectora en aquest cas, amb la secretària també de la Generalitat d'aquest àrea, i també van venir dues persones rellevants de Moventis per poder tractar tot el que engloba el sistema de servei del bus C21, que és el servei que fem a Sant Vicenç per tots els veïns i veïnes. Una de les primeres queixes era el bus, ja el tenim un nou, aquest bus que corre per al municipi és el bus de Sant Vicenç en aquest cas, una unitat mòbil nova que requereix tots els serveis plataforma per gent amb problemes de mobilitat, l'aire i tot el sistema d'amortiguació que estigui ja més suau. I també hem de dir que per poder també que aquest bus també faci un circuit més plàcid, hem pres la decisió de fer una acció per revisar tots els badents del municipi i fer-los més dintre de la normativa sempre, però fer-los una mica més amables
perquè la circulació en aquest cas sigui de seguretat, perquè estan per això, no estan per molestar, però també que siguin d'una manera més amable, no? O sigui que també fent dues mesures, que també un per un costat el circuit també serà més plàcid i també la mobilitat dels veïns i veïnes també serà d'una altra manera. I què més és referent a això? Pues, bueno, a totes les queixes que més o menys hem rebut, les estem posant sobre la taula i també hem demanat saber quants usuaris i quina afluència i quin horari tenen més afluència, per poder saber quan és més efectiu el servei de la C21. No? Per què hem demanat això? Perquè hem detectat que molt sovint aquesta unitat mòbil dona voltes i voltes i pràcticament no hi ha usuaris o un o dos. Doncs, amb aquesta situació, i amb el tema també mediambiental i també, bueno, al final tot arriba a un tema sostenible, mirarem amb aquestes dades per poder dues coses. Una, valorar fer diferents circuits, amb més parades o menys parades depenent de l'afluència d'usuaris, això per un costat. Dos, valorar el bus a demanda, o sigui, seguir amb aquest servei, amb els punts de més afluència, però en els punts que no sigui tanta afluència, fer un bus a demanda, només el bus, fer els moviments que considerin, però sempre molt centralitzat. Així evitem que tota l'estona, tot el dia, vagi voltant sense usuaris. I després hem demanat també dues parades més. Una al cementeri, perquè és un lloc on va molta gent gran, també té una dificultat de pujada amb aquests carrers, i jo crec que serà un servei que molta gent ho agrairà, que és no només per anar al cementeri, també per anar a la zona de Son Lacent i aquesta part d'aquí que hi ha moltes cases, també n'hi ha joves que utilitzen el transport públic i serà una parada també d'intermig per apropar-se més als seus domicilis. I l'altra parada seria una parada que ja hi era, que van treure per diferents motius, que és a la Riera de Torrembó, a la part dels Pins, o sigui, això és Sant Vicenç. És una parada que, bueno, hi ha molta gent que ja viu allà fixa i també pensa que de l'estació allà pues, hi ha un tros important i jo crec que és un servei necessari i també se posarà. És un servei que també hem parlat amb Caldetes, perquè com sabeu el conveni que tenim del bus és Caldetes Sant Vicenç i també per ells és una bona demanda perquè també d'alguna manera pues, la gent dels Pins també fan vida a Caldetes, encara que és municipi de Sant Vicenç, però Sant Vicenç, Arenys de Mar, Caldes d'Estrac, Arenys de Munt, o sigui, estem allà, que sembla que sigui tot fronterizo, però és cert que els veïns i veïnes d'aquella part pues, també fan vida a Caldetes, no? Amb els comerços i el que considerin. No? També baixen a l'estació, baixen a la platja, o sigui que també és un servei que des de Caldes pues, també valoren positivament i això també fa força perquè des de, en aquest cas, Moventis, que són els que han de fer el recorregut, pues, ho valorin positivament. Vaig sortir molt content d'aquesta reunió. No vaig sortir en cap descompte, això ja t'ho avanço, aquí no hi ha descompte, al revés, segurament que incrementarem la despesa, en aquest cas del servei, però bueno, vaig sortir positivament perquè totes les demandes i totes les van ser escoltades i a més van posar solucions. I jo soc dels que pensen que els problemes s'han de posar solucions i amb això estic content. Alcalde, hem repassat tots els temes que teníem previstos per avui. Hi ha alguna cosa que vulgui afegir? Sí, que us esperem a tots el dia 2 de febrer al teatre. Encara queden entrades per anar a l'obra de teatre, al musical Jesucrist Superstar. Venen de la Sala Cabanyes. Hem d'aprofitar aquesta sort que tenim de que la cultura creix a Sant Vicenç i creix també per al nostre teatre i amb obres que tenen ressò a una ciutat com a Mataró. Jo penso que anem avançant i, com estic dient, està pràcticament plena la sala, però que encara queden entrades, així que no s'ho perdeu i veniu tots
a gaudir d'aquest musical i allà estarem i res, que seguim. Gràcies, bon dia. A vosaltres. Adéu. A Ràdio Sambi donem veu als diferents regidors i partits polítics. Àmbit municipal, l'espai amb les entrevistes als portaveus dels grups municipals de l'Ajuntament de Sant Vicenç de Montalt, un programa per conèixer i analitzar de primera mà tots els temes que afecten el nostre territori. Àmbit municipal.